Hola, bon dia. Estem aquí al canal de notícies del blog de Casus Belli. Tenim avui l'oportunitat de parlar amb un company, un amic, bueno, fins fa poc, Martí Majoral. Hola, Martí. Hola, què tal? Com anem? Molt bé. En efecte, està molt bé perquè aquesta tarda ja no ho estarà tant. Tu jugues al Belit, oi? Sí, jo sí. Hi ha gent per aquí que ho intenta. Molt bé, suposo que es refereix a la gent dels Panarres, de les Corts, un nou equip que provarà avui de guanyar a Casus Belli, un equip que ja té una trajectòria i al qual, oi Martí, tu pertanyies. Sí, però com que vaig veure que era l'únic que donava una mica el nivell, doncs vaig dir, hauré de buscar alguna cosa que sàpiga jugar decentment. Amb això el que vols dir és que si avui no guanyeu vosaltres, estarà clar perquè Casus Belli no anava tan bé. Bueno, potser veurem que la tècnica fallava i veurem que a les Corts doncs, les coses es fan millor, tenim una trajectòria més brillant, d'èxits i... Molt bé, però suposo que no serà el darrer partit que es jugarà. No, efectivament, aquí et puc donar la raó. El partit de tornada serà les festes de les Corts. Molt bé. Seran el 7 d'octubre i podrem veure, doncs, bueno, com torneu a perdre, però vaja, crec que tindreu l'oportunitat. Tindreu una segona oportunitat vosaltres. Sí, exacte. Vale. I després del partit, això sí, sempre hi haurà un tercer temps, no? Amistós, no? Per veure alguna cosa, no? Fetge... Sí, crec que la tercera part serà la més llarga, també la més emocional, la més ben compartida, on la gent farà càntics conjunts i, bueno, En efecte. suposo que serà on ens trobarem tots, retrobarem algunes amistats perdudes que ja ni me'n recordo d'elles, però bueno, alguna cosa farem. Molt bé, Martí. I què diries a la gent que es vol apuntar al món del Belit? Quina filosofia voleu transmetre ara vosaltres els Panarres al món? Jo diria que l'important no és participar, l'important és matxacar el Casus Belit, l'equip de Sants. Jo crec que és un estímul prou important com perquè tothom, tots els barris, tots els pobles, totes les viles facin equips i puguem doncs, bueno, acabar amb la tirania sencenca d'aquests que, com que tenen un tren aquí que diuen que és molt gran i molt maco, es pensen que són el malic del món. I bé, el joc del Belit és tradicional, és un joc català però que es juga a tot el món també i és divertit, no cal grans estats de forma, sinó que voler passar-s'ho bé i això és tot. És només un estat mental. Bueno, doncs moltes gràcies, Martí, i fins la propera. Molt bé. Un saludo per tot Belit. Adéu. Que bona.